Diputada y compañera rosa de Falastín, Mustafa, muchas gracias por presentar esta proposición. Muchas gracias por hacer posible que estas paredes escolten nuevamente el rebuig y el fàstic que nos produce la violencia contra las dones. Y ya que patim un infrafinanzamiento injusto, reclamem, sí señora, al Gobierno de España una implicación activa. Claro que sí, ya son más años de infrafinanzamiento y de maltractamiento. Ahora toca que se bañen y no que se expulsen les par de l'ala, como digo en el meu poble, o que se les convide a que se expulsen les par de l'ala. No. Irresponsabilidad es precisamente tancar la boca per tindre una comisión de estudio oberta. Eso es irresponsabilidad. Si mientras no acabe la feina de esta subcomisión, tenían que estar todas las dones y hombres, éssers humans, callats, sense reclamar, anem malament. S'han de reclamar les coses. Miren, yo creo que totes y tots hem tingut en la nostra vida el primer contacte amb una víctima o amb un agressor masclista. Yo la vaig tindre per primera vegada quan tenia 6 anys. Eren els anys 70. Yo dormía en una habitación empaperada de ossets fet malabars. Y cap a les 2 del matí vaig escoltar els plors i crits d'una dona y terribles sorolls que no sabría decir si eran muebles contra la pared o la mateixa dona. Era de la vivienda del costat. Ella demanava auxili desesperadamente. Recorden que vaig començar a plorar y vaig cridar a ma mare, que va vindre y es va quedar en mi. Recomanadme que me tapara les orelles. Me va dir que no pasaba res, que era cosa de parelles. L'endemà la víctima va coincidir con tots els dies en ma mare i en mi per portar els seus 3 fills al cole. Esta vegada anava amb un llavi inflat però pintat i la cara desfigurada amb una gran moraura per amb ulleres de sol i molt maquillada. Es va explicar que havia esguillat el quarto de bany i s'havia pegat un bac. Per la vesprada ja en la intimitat de la saleta d'estar li va contar a ma mare i a la meva iaia mentre jo ho escoltava des de fora que havia estat el seu marit que com moltes vegades havia tornat a casa i l'havia obligat a fer ús del matrimoni. Si avui ja no se sol gastar aquesta expressió, però encara fan ús del nostre cos contra la nostra voluntat. I així estem veient-ho en les violacions que estaven produint-se i estem veient als mitjans de comunicació. I mentre queda una sola persona a qui no li resulte totalment repugnant aquests actes, no hem de deixar de lluitar. I aquesta lluita, aquestes reivindicacions, han de ser la màxima prioritat en l'agenda pública de totes les institucions, des dels ajuntaments, de les Corts Valencianes i també des del Govern d'Espanya, que porta molts anys ofegant-nos, que pague ja també la seva part del que li pertoca en aquesta responsabilitat. Senyories, la violència contra les dones no hem de deixar de parlar en aquesta cambra, encara que estigui la comissió d'investigació oberta, fins que desaparega de la nostra societat i de la resta. És una prioritat en l'agenda pública d'aquestes relacions entre els dos sexes. I mira, sí, tenim un problema. Alguna cosa hem fet malament. Pot ser també que han estat governant durant 20 anys, tant així com a altres llocs. Continuen les víctimes silenciades, joves que justifiquen agressions per amor, violacions, abusos sexuals, algunes violacions que acaben fins i tot en la mort. Per tant, aquesta proposició de llei que es presenten és molt benvinguda. Calen més accions i mitjans per erradicar la violència contra les dones. Implicar a les dues administracions, com es demana així, a la central i a l'autonòmica. Ens consta que en algunes de les que se demanen tenen a veure ja la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, que ja estan mans a la feina. Diguen el que diguen i critiquen el que critiquen. I de la resta, li he de dir que compta amb tot el nostre suport. Les dones volem fer i farem ús del matrimoni, de la parella i del nostre cos quan vulguem i amb qui vulguem. I convidem els homes que ens ajuden en aquesta lluita amb aquestes noves masculinitats tan esperades i tan benvingudes. I exigim també de Madrid que s'impliquen, que ja ens han maltractat prou. Moltíssimes gràcies.